Però cap on el dirigien les seves passejades? Quin era l'objectiu de les caminades inacabables? Per què? Per quin motiu el senyor Somers s'apressava 12, 14 o 16 hores al dia pels diferents indrets de la contrada? No ho sabia ningú. Poc després de la guerra, quan els Somers s'havien instal·lat al poble, aquelles caminades no cridaven especialment l'atenció a ningú. Llavors tothom caminava per la comarca amb motxilles. No hi havia benzina, ni cotxes, i l'autobús només passava un cop al dia. No hi havia res per escalfar les cases o per menjar, i per obtenir 4 ous, farina o patates, 1 quilo de conglomerat de carbó o només paper de cartes o fulles d'afaitar, s'havia de caminar durant hores senceres i traginar les coses aconseguides amb una motxilla o un carretó de mà cap a casa. Però al cap de pocs anys ja es podia comprar tot el poble, se subministrava carbó. Hi havia un òmnibus que passava 5 cops al dia. Molt pocs anys després el carnisser ja tenia cotxe, més tard l'alcalde, i més tard el dentista. I Stangelmeyer, el mestre pintor, circulava amb moto, i el seu fill amb motocicleta. De tota manera, l'òmnibus feia 3 viatges al dia i a ningú més no se li hauria acudit caminar 4 hores seguides fins a la capital de la comarca perquè havia de fer un encàrrec o fer-se renovar el passaport. A ningú, llevat del senyor Sommer. Continuava caminant com abans. Ben d'hora al matí, es posava la motxilla, prenia el seu bastó i s'afanyava pels prats i els camps, pels camins principals i secundaris, pels boscos i els volts del llac. Anava a la ciutat i tornava. Anava de poble en poble, fins ben tard al vespre. Però el més estrany era que no feia mai cap encàrrec. No duia res ni comprava res. La motxilla, si descomptem la capeta i el mos, sempre era buida. No anava mai a l'administració comarcal o a l'oficina de correus. D'això se n'encarregava la seva dona. Tampoc no anava a veure ningú ni s'aturava enlloc. Quan anava a la ciutat no entrava a menjar ni a beure res. No s'asseia mai a cap banc per reposar ni que fos un minut. Simplement girava cua i s'afanyava a tornar cap a casa o qualsevol altre lloc. Quan algú li preguntava «D'on veniu, senyor Sommer?» o «Cap on aneu, senyor Sommer?», movia el cap empipat, com si tingués una mosca al nas, i murmurava alguna cosa ben baixet, de manera que no se li entenia res, o se sentia una cosa fragmentària que sonava més o menys així. Et deixo molta pressa a pujar muntanya a escola. Vull anar a pressa a la central de ciutat. Molta pressa, no tinc temps. I abans de poder preguntar «Què? Com? On dieu?», ja tornava a caminar ràpidament fent amb el bastó un soroll ritmat. Només una vegada li vaig sentir una frase sencera, una frase clara, ben articulada i que no podia donar peu a malentesos. No l'he oblidada mai més, i encara em balla pel cap. La va dir a la tarda d'un diumenge de juliol, mentre feia una tempesta horrible. El dia s'havia llevat magnífic, amb algun nuvolet molt espars. Al migdia encara feia tanta calor que només venia de gust beure sense parar té fred amb llimona. Vaig acompanyar el meu pare a les curses de cavall, com molts altres diumenges, perquè ell cada diumenge hi anava. És clar que no hi anava per les apostes, volia aclarir-ho de passada, sinó com a simple amateur. Tot i que mai de la vida no havia muntat a cavall, era un aficionat apassionadíssim i entès. Per exemple, era capaç de dir de memòria del dret i del revés el nom de tots els guanyadors del derbi alemany del 1869, dels del derbi d'Anglaterra i dels més importants del Prix de l'Arc de Triomf francès com a mínim des del 1910. Sabia quin tipus de terra agradava cada cavall, perquè els cavalls vells saltaven tanques i els joves no corrien mai més de 1.600 metres. Quan pesava el jòquei i perquè la dona del propietari duia un llaç al barret amb els colors vermell, verd i or. La seva biblioteca hípica estava formada per més de 500 llibres i cap al final de la seva vida, amb horror per part de la meva mare, fins i tot va tenir un cavall, millor dit, mig, que va comprar per 6.000 marcs per poder tenir el gust de veure com corrien els seus propis colors. Però això és una altra història que vull explicar un altre dia.